Amb el nostre estàndard a l'escenari, arriba el moment de presentar els components de la nova directiva. Tresorera, María José Lagunas i Batista. Secretària, Mariluz Munera i Martínez. Anem a rebre a la fallera major de l'exercici 2015. Senyora Amparo Jiménez i Zorrilla, que ve acompanyada pel president de la nostra comissió, Pepe Rosell i Cervera. Serà Marc qui dedica a Amparo unes paraules d'agraïment per la seva plena dedicació a nostra comissió. Avui fa un any veiem els teus ulls l'alba del dia. Eixos ulls plens d'il·lusió, nervis i satisfacció. Veiem el bel bufat carregat d'emoció. Avançava ràpid, volent donar un pregó. La Pau tenia Regina i no hi havia donar millor que poguera representar al 2015 a nostra comissió. Gràcies per ser de nostres fallers la millor representant que podíem haver triat. Fallers, falleres, amics, amigues. De nou estic ací dalt, però enguany des d'un altre punt de vista diferent. Avui és el meu acomiadament. Avui m'acomiade d'un any ple d'emocions i sentiments que sempre perduraran amb mi. Ha sigut per a mi un plaer ser vostra fallera major del 2015. Visca per sempre les falles i visca per sempre la Falla La Pau. No volies ser princesa, volies ser fallera. No volies vestir un tutú de ballarina, volies un corset de valenciana. Tampoc demanaves coletes amb llaços, sinó moños con agulles i pintes. Ni tan sol agradaven les varetes de fades en les teues mans. Només volies la metxa que fera prendre una falla. Jo, de sangre andalusa, ton pare de sangre castellana, es preguntaven per què d'eixa passió correguem per les teues venes. Aprofita cada moment d'este reinat que avui comença. Disfruta de cada segon com només tu saps fer-lo. Nosaltres disfrutarem amb tu. Amparo, com a fallera major eixint, li imposarà a la banda Ana Gira que li otorga l'honor de ser la fallera major de la Falla La Pau any 2016. I com durant tot un any ens ha representat Amparo com a fallera major, avui passa a ser una membre més de l'acord d'honor. Per això és moment que Ana Gira li imposa la banda Amparo com a acord d'honor, banda que serà portada pel seu home Eduard. Distingides autoritats, falleres majors del nostre poble, fallers, falleres de la nostra comissió i comissions veïnes. Ser fallera major per a mi és un anhel que avui, com a dona adulta, compleix. Ara bé, el meu somni era tan senzill com vestir-me en el traje de valenciana. En especial a la meva família,
mare, pare, tete, Imma, Rubén, gràcies. Gràcies per guiar-me dia a dia. A la meva comissió, dir-li que portaré l'escut en lo més alt, perquè al cor ja el tinc gravat. Visca València, visca les Falles i visca la Falla La Pau. Cridem puja a l'escenari el faller Luis Pamblanco Guardiola per a que nostra fallera major li impose dita recompensa. Cridem a la fallera Mari Carmen Rivera i Zorrilla per a rebre reconeixement als seus anys com a fallera mitjançant la imposició de la recompensa insígnia que serà ficada per la seva filla Mari Carmen Rivera García i Rivera. A aquest meravellós quadre de la presentació li falta un detall no menys important: els pergamins que entregaran els presidents a les nostres falleres majors, que acrediten el seu nombrament. La comissió de la Falla La Pau a la seva fallera major infantil, Paula Rivera i Hoyos, com a record del seu regnat. Riba-roja del Túria, Falles 2016. La comissió de la Falla La Pau a la seva fallera major, Nayira Pérez i Galiano, com a record del seu regnat. Riba-roja del Túria, Falles 2016. Senyores i senyors, hem aplegat al fi de la presentació de les nostres falleres majors i la seva acord d'honor. Preguem, es posen vostès en peu per a rebre a les falleres majors de Riba-roja del Túria. El molt il·lustre Ajuntament de Riba-roja ha volgut felicitar a nostres falleres majors. Per això serà el regidor de Falles, en Miquel Castillo i Faus, qui farà entrega a les nostres falleres d'un pergamí en record del seu regnat. El molt il·lustre Ajuntament de Riba-roja del Túria a Nayira Pérez i Galiano, fallera major 2016 de la Falla La Pau, l'alcalde Roberto Raga, el regidor de Falles i president executiu de Junta Local Fallera, Miquel Castillo, Riba-roja del Túria, Falles 2016. Amb l'escenari replet, preguem, es posen en peu per cantar el nostre himne regional. Esperem que la nostra presentació hagi sigut de l'agrat de tots vostès.